que està bé. Com veurem a les dades de... És... Bueno, això, sí, anava a dir total, no és la paraula, però que sí que és molt alt. És el que és. És el que és i és el que... A veure que Europa camina cap a poder dir el que són les coses. La Revolució Francesa i els carabiners són una cosa social. Hi ha un canvi d'actitud dels alumnes. Els portuguesos fa 5 anys darrere, o 7, entre ells parlaven castellà, ara els passadissos ja parlen portuguès. Aquests drets històrics que tenim, ara el que ens defineix i que ens unifiqui com a nació. El que volem resoldre, no? Està molt condicionat a quin reconeixement donem a fort. Que tinguem, no? A veure, entenc i comparteixo la necessitat d'un cert proteccionisme andorrà, n'hem parlat abans, n'ha parlat l'Albert. La Universitat Catalana d'Estiu està molt contenta de poder dir que ella... Tots els mestres i les mestres d'origen andorrà és a Prada on han anat a guanyar els llurs diplomes.